entomem el repte, el gran repte de posar ordre en una de les activitats que té una presència doncs, destacada a la ciutat, com és l'activitat turística vinculada als allotjaments turístics, perquè entenem, i ho hem dit des del començament, que el turisme ha de ser, i creiem que és, i per això creiem que tothom ha de tenir la mateixa percepció, una oportunitat i no un element doncs, que generi conflictes o, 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 o problemes de convivència no? en determinats barris. Aquest cop hem fet una cosa molt diferent, hem fet una suspensió de llicències i a partir d'aquí hem obert tot un procés de debat, de diàleg, d'escolta, de participació en definitiva per poder ja nodrir des de l'inici aquest document amb l'opinió de tothom.